Bueno, i aquí estem al final de la salsa Cafè París. Aquí teniu la massa, com veieu té una textura com plastelina, encara quedarà una mica més dura. Llavors jo el que faig és posar-la en un film, llavors faig una botifarra i la botifarra queda així. Això la podeu tenir al congelador el temps que vulgueu i com queda com una mantega dura, no queda congelada del tot, sempre es pot treure el que tu vulguis. Pots fer plastificats més petits, més grans, però bueno, per exemple aquest tamany, que és un pam, perquè ho veieu, equivaldria per aproximadament unes 20 racions. Això després es té que rebaixar amb una mica de nata al moment i a menjar amb patates fregides, amb patates al caliu, llom, pollastre, però sobretot amb el filet i amb l'entrecot. És el seu. A partir d'aquí, més aviat és per carns, però bueno, de tema el peix, com a molt, podríem fer algun experiment, entre cometes, amb el rap i poca cosa més. És una salsa molt especial, d'acord? I després, per últim, n'hi ha una salsa especial per hamburgueses, en la qual jo faig amb aquest Cafè París, la barrejo amb maonesa i amb una miqueta més de nata, sempre del 35% o 36%, es barreja en fred i te queda una maonesa espectacular. Una altra forma de menjar les hamburgueses amb una salsa única i exclusiva de cada lloc. Agrair la col·laboració de l'Hotel La Perla, de la família de l'Hotel La Perla i els treballadors per la seva col·laboració i deixar-me fer aquesta salsa i que crec que els agradarà. Bueno, de moment l'han tastat i m'han dit que està molt bona. Esperava això una mica més, poder. Però bueno, està bé. Agrair per tots i ens trobem en el proper vídeo.